Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre, i la noia que porta la llet, que té un capet lleuger i du un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà el diari i qui puja els tramvies i els baixa tot corrent. I el carter, que si passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em fa aixecar el cap el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles cistells grocs i retornen que sobreïxen les cols i a vegades la carn i d'una altra cireres vermelles. I després la droguer, que treu la torradora del cafè i comença a rodar la maneta. I qui crida les noies i els hi diu, ja ho té tot. I les noies somriuen amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que ell volta. I tota la quitxalla del veïnat, qui mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters adormits sota la vela en punxa que dansen al seguit de les roderes. I el vi que de tants dies no he begut i el pa posat a taula. I l'escudella rossa fumejant. I vosaltres, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida, i la mort.